El govern espanyol va invertir 1,8 milions d'euros en obres de reparació i de conservació del Valle de los Caídos durant l'època de crisi i retallades entre el 2012 i el 2017. Així ho ha denunciat el senador de Compromís, Carles Mulet, després de demanar els detalls d'aquestes despeses al govern espanyol. Ara podem parlar per telèfon amb ell. Senyor Mulet, bon dia, gràcies per atendre la trucada del 324. Hola, molt bon dia. Què l'ha mogut a preguntar exactament per aquestes despeses? Bé, nosaltres sí que estem damunt del tema del Valle de los Caídos, perquè és per ells un despropòsit, i sí que vam demanar el que era la despesa ordinària. La despesa ordinària que té el Valle de los Caídos cada any són aproximadament també 1,8 milions d'euros en salari, seguretat i manteniment ordinari. Però vam veure que també hi havia una sèrie d'actuacions de reforma que no estaven en aquest llistat, i vam demanar un llistat de les reformes que s'han fet, i únicament han aportat un període concret, un període de cinc anys, i ens han sorprès molt, no?, per aquesta quantitat tan escandalosa de reparacions d'un monument d'aquest tipus, d'un mausoleu d'aquest tipus. S'esperaven que aquestes xifres fossin inferiors? Doncs la veritat, no. El que ens indigna moltíssim és que aquestes reparacions se fan perquè en el 2011 hi ha una comissió d'experts que anomena el govern de Zapatero per a veure què se fa en el Valle de los Caídos. I la comissió d'experts fa unes 26 recomanacions, i una de tantes recomanacions és la d'actuar per a reparar els desperfectes i el mal estat de manteniment que té el monument. Curiosament, en 2012, de pressa i d'aquestes maneres, l'única recomanació que fa en cas el govern és la d'invertir diners públics en restaurar l'aigua dels països. I les altres recomanacions que parlàvem de significar el lloc, d'intentar atraure els cossos exhumals i tornar-los als seus familiars, de llevar les restes del dictador, i aquestes recomanacions segur que no són importants. L'única important per al govern va ser justament la que comportava la major despesa econòmica. I ara que ja tenen les dades, què en faran? Impulsaran alguna mesura parlamentària? Bé, nosaltres hem insistit molt, tenim moltes vegades fet la proposta, no?, de que, bueno, vam presentar inclús una llei de víctimes de franquisme, la qual demanàvem directament la demolició, no?, la exhumació dels cossos, tots els cossos, tornant-los familiars, inclús el dictador i el fundador de la Falange, i pensem que això, bueno, artísticament no té cap tipus de valor. Vam fer una proposta de llei, s'ha votat en contra per part del Partit Popular i del Partit Socialista, i nosaltres continuem, volem saber si abans de 17 inversions concretes a partir de l'any 2012, si abans l'han fet, si en 2010 s'han fet més inversions, i pensem que això és que no són únicament aquests 1,8 milions d'euros de despesa per obres, és que cada any es costa exactament això, es costa quasi cada any 2 milions d'euros en mantindre un mausoleu franquista. Això ens sembla un despropòsit. Continuarem, òbviament, denunciant-lo. Per tant, però, creuen que no tindran suport parlamentari, entenc, pel que m'està explicant, per intentar aturar aquestes inversions? No, perquè aquestes inversions s'han mantès no únicament les de reparació, com dic, les de seguretat. Tu vas com a ciutadà d'ahir i tens una presència de seguretat privada damunt de tu, però deixes fer pràcticament res, ni fotografies, ni res. Això ha passat en governs del Partit Popular i en governs del Partit Socialista. Han hagut total connivència, no s'ha volgut resignificar, continua sent un mausoleu de saltació franquista, i hem vist que tant el Partit Popular com el Partit Socialista, a l'hora que se presenten mocions o propostes per a significar o fer-lo que apareixi, sempre voten en contra, es posin en contra. Doncs moltes gràcies, Carles Mulet, senador de Compromís, per atendre aquesta trucada al 324. Gràcies a vosaltres. Bon dia. Més qüestions. La companyia Telecom...